El Departament de Territori ha adjudicat per un import de 26,5 milions d'euros les obres de desdoblament de la B224 entre Martorell i Sant Esteve Sesrovires, que podran començar durant el setembre vinent. Aquesta obra contribuirà a millorar la capacitat i la funcionalitat d'un dels principals eixos de comunicació entre l'Anoia i el Baix Llobregat, en un tram de 2 km de longitud, així com ajudar a treure 30.000 vehicles diaris que ara travessen la urbanització del Pou de Merlí de Martorell i facilitarà la relació del sector amb el nucli urbà. Unes obres que es van licitar al novembre del 2022, tal i com va anunciar l'exconseller de Territori, Juli Fernández, a la visita que va fer a la nostra ciutat el passat 12 de novembre. Hem licitat les obres de desdoblament de la carretera B224, com sabeu, una carretera que connecta el Baix Llobregat i l'Anoia. L'alcalde Xavier Fonollosa ja va recordar que és una obra reivindicada des de fa temps. Sabem que hi ha hagut voluntat des de diferents administracions, Evidentment la Generalitat, que és la titular, per tirar-la endavant no ha estat fàcil. Sabem que els traçats tampoc eren senzills, però finalment avui és l'anunci de la licitació. De fet, ja està publicat i per tant les obres començaran un cop hagi conclòs aquesta licitació, aquest procediment de contractació per execució de les obres. En un primer tram de 500 metres, el desdoblament es recolza en la calçada actual de la B224 i, a continuació, el traçat se'n separa en sentit nord. La via projectada consta de dues calçades de dos carrils de circulació de 3 metres i mig d'amplada cadascú. Per a facilitar les connexions a la viabilitat de l'entorn, el projecte inclou una rotonda elevada de grans dimensions sobre el vial que connecta la 2 i la P7, i una segona rotonda per a connectar els carrers de Puig de Ravel i dels Barons de Castellbell, així com diversos ramals d'enllaç. Tot això compta amb un conveni de col·laboració del Departament de Territori, els ajuntaments de Martorell i Sant Esteve Sesrovires, Incasòl, Infraestructures i la Junta de Compensació del sector Tres Xàmenes. L'obra tindrà un termini d'execució de 24 mesos. El municipi de Viladecans va posar en servei, ara ja fa uns quants anys, el Vilabús, l'autobús que uneix el nucli urbà de Viladecans amb la platja durant la temporada d'estiu. Vist el bon funcionament dels darrers anys, enguany s'ha habilitat una nova parada en els dies feiners que deixa els usuaris just davant de la platja de la Murtra, una de les platges més freqüentades de l'àrea metropolitana. L'horari és el següent. De dilluns a divendres, si es vol anar des del centre fins a la platja, el Vilabús surt cada hora en punt entre les 10 del matí i les 8 del vespre, excepte a les 3 de la tarda. La parada de sortida és a l'avinguda Josep Tarradellas i en el sentit contrari, és a dir, per anar de la platja al centre, el bus surt entre 2:15 i 9:15 del vespre, menys a 4:15. Durant els caps de setmana, la parada de la Murtra no està habilitada i tothom aquell que vulgui accedir a la platja haurà de baixar a la parada de la Benzinera. Cap de setmana hi ha molta afluència de gent, ja veieu que el pàrquing tampoc no és gaire gran, s'acumula moltíssims cotxes, aleshores, com que hi ha tant de trànsit a el que és el camí per arribar fins aquí, no podríem garantir la freqüència de pas del bus. És una manera de poder garantitzar que surti a les hores que li toca. Amb l'objectiu d'incentivar l'ús del transport públic a la població, el Vilabús és gratuït durant els caps de setmana. Des que el servei va entrar en funcionament el passat 15 de juny, durant les 5 primeres setmanes el Vilabús va ser utilitzat per uns 9.000 viatgers, una xifra que el consistori valora molt positivament. Aquest servei estarà disponible en el municipi fins al dia 11 de setembre. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca prepara un pla transversal per la millora de l'espai públic de la ciutat. Així ho ha explicat l'alcalde de Sant Andreu, Marc Giribet, durant una roda de premsa. Que té diferents àrees transversals d'actuació, des de la policia local a serveis de neteja, manteniment via pública, promoció econòmica, on posarem totes aquestes regidories a la disposició de tenir un espai més net, però sobretot, i aquí vull fer molt d'èmfasi, més cívic. Aplicarem mesures tant d'inspecció de la policia local com dels celadors de l'Ajuntament perquè els contractes es compleixin, però també perquè la gent entengui quin és el funcionament de tots aquests serveis i que, sobretot, tinguin actituds cíviques. El punt, com vostè deia, de Bonaventura Pedemonte en Montpedrós és vergonyós. És
totalment vergonyós. Tenim constància que no són veïns de Sant Andreu de la Barca, sinó que són empreses de reforma que quan fan reformes deixen els residus allà, quan hi ha deixalleries, quan hi ha un servei de voluminosos que es recull. A finals d'any posarem en marxa l'ordenança de civisme que penalitzarà molt més totes aquestes accions incíviques. Un pla que, com ha explicat el mateix alcalde, podria estar en marxa a mitjans de setembre. A peu és la principal opció proposada per arribar fins a l'estadi durant els dies de partit del Barça. Per facilitar l'accés des de la plaça d'Espanya, les escales mecàniques estaran en funcionament de manera reversible. Abans del partit seran de pujada i en acabar seran de baixada. També es milloraran la seguretat i l'accessibilitat en els itineraris dels vianants. Millorar manteniments de l'espai públic, del verd o fins i tot de la neteja, doncs aquest treball conjunt ha portat que estigui previst que després de cada partit, per exemple, doncs la neteja sigui reforçada. El transport públic és una altra de les opcions. A banda de les línies regulars d'autobusos i el funicular, hi haurà un servei gratuït d'autobusos llançadores per a qui tingui entrada per al partit o per als treballadors de l'estadi. Seran 17 vehicles híbrids que sortiran cada 4 minuts de dues parades, una a plaça d'Espanya i l'altra des de l'aparcament de Fira 2 per al vehicle privat. Hem connectat la reserva de places de pàrquing principalment en el pàrquing de la Fira de l'Hospitalet, amb llançadores. Hi haurà un accés que serà, diguem, visualitzat per una persona i la sortida serà ja amb barreres obertes i, per tant, serà d'una sortida molt ràpida. El pla de mobilitat també preveu les afectacions als veïns de Can Clos i el Polvorí, que podran accedir als seus barris per rutes alternatives i 3 hores abans del partit l'àrea verda passarà a ser exclusiva per a residents. La inversió de les actuacions són de gairebé 6 milions d'euros. Sí, no, todo esto. Aquí ponen doble fila y triple fila. Déjala. Sí. L'Ajuntament continua amb les accions de repintat dels carrers de Sant Andreu. S'han pintat prop de 50 passos de vianants i 21 zones de càrrega i descàrrega. Hem atès fins a 24 peticions de veïns des del 2020 per actualitzar la pintura en passos de zebra o alguna senyalització vial. Per tant, en aquest sentit, també hi hem actuat. Unes accions que en certes zones han comportat el poder guanyar places d'aparcament, com és l'àrea del poliesportiu de l'11. S'han guanyat en dos barris concrets 19 places d'aparcament, 9 en el barri de la Solana i 10, 11 més en el barri de Can Prats. Concretament, en el barri de Can Prats, que és on ens trobem, hem fet una actuació per protegir el que seria la sortida de l'escola Àngel Guimerà, una de les principals escoles de la ciutat, en dos vies d'extracció d'alumnes, és a dir, una per davant del que seria el poliesportiu 11 de setembre, i ara una vorera ampliada que portarà just des de la sortida de l'escola fins al primer pas de zebra. A més, aquesta zona s'ha habilitat una àrea que serà polivalent. Serà una zona que tindrà triple funció, reservada per bus escolar, estacionament normal i durant les entrades i sortides, durant 15 minuts, estarà reservada per que els pares puguin fer el sistema del petó i adéu. Una vegada s'iniciï el curs escolar, els vehicles que s'aturin hauran de tenir una estada màxima de 5 minuts. Que el que busques aquesta rotació i permetre fins a 3 franges diferents horàries el fet de que els pares puguin estacionar ràpidament, deixar els alumnes o deixar els seus fills i poder marxar. Passat el temps, habilitat pel petó i adeu, es podrà tornar a aparcar. El que amb 15 minuts a l'entrada i 15 minuts a la sortida, reformulem el sistema d'aparcament en aquella zona en concret. El curs vinent serà el test per poder veure si la mesura funciona o no. El pont d'en Jordà, que uneix els barris de la Torrassa i Santa Eulàlia, es renovarà després de l'estiu. Els treballs de rehabilitació consistiran en el sanejament i reforç de l'estructura metàl·lica del pont, malmesa pel pas del temps i l'exposició a les condicions meteorològiques. Les obres també inclouen la protecció i pintat d'elements metàl·lics i baranes i la reparació de les superfícies de formigó. També es canviaran les malles rovellades i trencades i es renovarà el paviment de la passarel·la. Una actuació que mantindrà les característiques constructives del pont i els seus acabaments originals.
En aquest sentit, també s'eliminaran les xapes dels accessos perquè no compleixen amb la coherència estètica del conjunt i s'instal·larà enllumenat de tipus monumental. Lo que es estructura, lo que es iluminación, lo que es el asfaltado, las barandillas, es que es todo, es integral, es que queremos decir, se aprovecha y se utiliza y se mantiene lo que es el carácter histórico y por tanto como patrimonio se mantiene los rasgos, pero por lo demás es un puente que estará nuevo. I és que el pont d'en Jordà, inaugurat el 1935, està declarat bé cultural d'interès local i forma part del PEPA, el Pla Especial de Protecció del Patrimoni Arquitectònic de l'Hospitalet. Un element protegit que es mantindrà amb el soterrament de les vies i que en els últims anys diverses entitats havien demanat que es restaurés pel seu mal estat de conservació. Per no afectar el pas dels vianants ni la circulació de trens, els treballs es faran sobretot de nit, amb mesures que garantiran el descans veïnal. Son unas obras que todos esperábamos y son unas obras que su confección era compleja porque se aunaban varias cosas. Por un lado, la voluntad política de hacerlo, por otro lado, la voluntad política de mantener un puente que con carácter arquitectónico, pues que como ciudad tenemos esa voluntad de hacerlo con otros edificios patrimoniales, etcétera, pero que a su vez es un puente que a día de hoy se utiliza, que está por encima de una infraestructura ferroviaria de otra administración y todo eso ha hecho que la complejidad del redactado, así como de ahora la aplicación, vaya a ser pues compleja. Està previst que les obres comencin a l'octubre i s'allarguin 5 mesos. L'actuació, subvencionada per la Diputació de Barcelona, compta amb un pressupost de prop de 330.000 euros. La reforma de la rampa i les escales mecàniques que permeten accedir al pont des de Santa Eulàlia s'ha projectat per a una segona fase. La Unió Esportiva Castelldefels continua avançant amb els partits de pretemporada abans del debut a la Lliga davant el Sant Cristóbal. En aquesta ocasió, els homes de Miqui Carrillo van viatjar fins a Mollerussa amb motiu de la primera ronda que participaven els mariners en la Copa Catalunya Absoluta. Un partit complicat al camp dels lleidatans que van sortir dominants i van disposar de les millors ocasions per avançar-se en la primera part. Tot i així, un contraatac ben dirigit del Castelldefels va permetre a Pablo Franco obrir la llau en el minut 40 de partit. Amb el 0-1, Castelldefels s'emportava un botí segurament injust, però a l'inici de la represa, Moro Sidibé feia pujar l'empat a l'electrònic. Amb l'empat a 1 s'arribava al final dels 90 minuts reglamentaris i la loteria dels penals va voler que el Castelldefels s'imposés per 7-6 i avancés ronda a la Copa Catalunya. Partit molt exigent, el rival, ja sabíem que ens apretaria molt, que és un bon equip, que té bons jugadors, que ha fet un molt bon partit, que ha tingut més ocasions que nosaltres. Però bueno, hem aguantat el partit, hem estat eficats, hem marcat el 0-1 a la primera ocasió que hem tingut algun desajuste defensiu que normalment no tenim, però bueno, estem en pretemporada i bueno, era un tema d'agafar minuts, de jugadors que fa temps que no juguen, de començar a agafar la forma i bueno, una bona prova molt d'hora perquè al final acabem de començar a entrenar i només portem 6-7 entrenos, però bueno, era una prova molt bona contra un equip de tercera divisió que té nivell i que competirà molt de tercera divisió amb el Jordi i bueno, sabíem que seria molt difícil, ho ha sigut, hem aguantat i al final el tema dels penals al final és una loteria que hem passat, però bueno. El pròxim rival dels mariners a la Copa serà un derbi del Baix Llobregat. Serà aquest diumenge, dia 13 d'agost, quan la Unió Esportiva Cornellà, equip habitual de la Primera Federació les darreres temporades, visitarà els Canyars en una de les primeres proves de foc del Castelldefels en aquesta pretemporada.